Els museus de Martorell formen part de la xarxa de museus locals de Diputació de Barcelona, que va ser creada a l'any 2001. Actualment està integrada per 68 museus de 53 municipis. Un dels objectius que tenim des de l'Oficina de Patrimoni Cultural és contribuir a la millora dels serveis que ofereixen els museus locals, tant els serveis invisibles com la documentació, el manteniment i la conservació dels seus fons i col·leccions, com dels serveis visibles, que és un dels motius que ens ha portat avui aquí, donat que fem difusió del nostre patrimoni. El programa d'exposicions itinerants ens permet contribuir a la millora de les ofertes expositives dels museus locals i a la vegada apropar tot el nostre patrimoni local a la ciutadania. Els museus van ser creats com a espais de benestar, d'apropar tota la nostra cultura i patrimoni a tothom. Són espais d'acollida. I a l'Espai Moixart actualment acull l'exposició cedida pel col·leccionista Gelong Viladegut i està coproduïda amb el Museu Comarcal de Manresa i el Museu Abelló de Mollet del Vallès. Aquesta exposició és visitable fins al dia 1 de novembre. L'exposició de París a Nova York que es presenta ara aquí a l'Espai Moixart a Martorell és una exposició que intenta demostrar a través de les obres de grans artistes com el món de l'art i el mercat de l'art van passar de París a Nova York com a capitalitat des de mitjans del segle XIX fins a mitjans del segle XX. L'exposició està organitzada en 5 àmbits diferents que intenten demostrar aquest recorregut. El primer és el París del segle XIX, que quan és la capital de l'art entre 1830 i 1900. I podreu veure obres de Rodin o de Delacroix o de Corot. Gravats que ells van fer perquè tots els grans artistes a través de la història han fet gravat, ja siguin pintors o escultors. El segon àmbit mostra els artistes catalans que van estar a París a tombants de segle, entre finals del segle XIX i començaments del segle XX. I van anar perquè París era la capital de l'art i anaven per millorar la seva tècnica, els seus coneixements, la difusió del seu treball. Entre aquests hi podem trobar Picasso, Togores, Canals i molts altres. El tercer àmbit presenta les avantguardes a París a començaments del segle XX, el primer terç del segle XX en concret. Hi ha obres d'artistes com Fernand Léger, com Joan Miró, com Jean Dubuffet, i és el moment de la gran eclosió de les avantguardes artístiques. El quart són artistes catalans que van anar a París a començaments de la segona meitat del segle XX. Mentre aquí encara es produïa un art oficial molt acadèmic, aquests artistes, bàsicament becats per l'Institut Francès de Barcelona i membres del Cercle Maiol, van aprendre a París noves tècniques, van obrir la finestra, van obrir la seva mentalitat i van avançar. És el cas de Rafos Casamada o d'Antoni Tàpies o de Cuixart. I l'últim dels àmbits es titula l'Odissea americana i és el gran salt endavant que representen els artistes dels Estats Units a la segona meitat del segle XX, quan la capitalitat del món de l'art passa definitivament de París a Nova York. I aquí podeu veure obres d'Andy Warhol, de James Rosenquist o de Nancy Spero. Espero que aquest passeig pel món de l'art entre els segles XIX i XX us agradi, us informi, us obri nous horitzons. Gaudiu-lo. A partir d'aquest 17 a 2:15 es podrà visitar l'exposició de Gelong Viladegut sobre gravats que realment tenen una qualitat excepcional. Una exposició que tindrem a Martorell fins a l'1 de novembre i que hauria d'haver-se inaugurat el 19 de març i que no va poder ser oberta per causes que tots coneixem. Es tracta de gravats fets amb diferents tècniques, amb xilografia, serigrafia,
litografia i que són realment d'autors de primeríssima línia. Estem parlant d'Andy Warhol, de Miró, de Picasso, de Delacroix, d'artistes que van viure diferents itineraris vitals que els va portar a la capital de l'art del segle XIX, que era París, prenent el relleu de Roma, i després, al segle XX, Nova York, la nova capital de l'art. Així que esteu, els martorellencs, convidadíssims a venir a aquesta exposició, que és un privilegi tenir-la aquí, d'en Jalom Viladegut, gràcies a la Diputació de Barcelona, convidats per l'Ajuntament de Martorell, la Regidoria de Cultura.